Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres, 1 de juny, temps per l'entrevista al Bon Dia Tarragona. Temps avui per parlar de dues qüestions, de dos pilars bàsics de la gestió municipal, cultura i serveis socials. Avui ens acompanya la consellera responsable d'aquests dos àmbits, Inés Soler. Inés Soler, molt bon dia. Molt bon dia. Comencem parlant de cultura i festes. Ahir presentava el projecte de reforma de millores de la Casa de la Festa, així que comencem parlant d'equipaments. Què representarà aquest projecte de la Casa de la Festa? Bueno, primer que res, dir que és una prioritat d'aquest govern i en concret, no, fent molta incidència des de que vam entrar al govern, en posar els equipaments al nivell que la ciutat es mereix. I un d'aquests equipaments, evidentment, és la Casa de la Festa, que farem aquesta primera intervenció. Nosaltres posem en valor molt l'emplaçament i el lloc on està, per tant, volem potenciar que es quedi allí la Casa de la Festa, però és una edificació que des del minut 1 ja el 2007 tenia unes carències que s'han anat encadenant i malgrat fer algunes petites intervencions mai s'han resolt tots els problemes estructurals de ventilació, el problema dels lavabos i de les humitats. Per tant, farem aquesta primera intervenció que als ulls públics doncs no es veurà un gran canvi, però sí que és anar al focus del problema per resoldre d'una vegada per totes tots els danys que té la Casa de la Festa. Ja estan centrats bàsicament en que hi hagi ventilació. Les finestres de la Casa de la Festa ara mateix no es poden obrir, amb la qual no hi ha una ventilació natural. El canvi d'ubicació dels lavabos, l'estructura de la coberta, perquè evidentment no es filtri les aigües, i tot el tema, no, que s'ha malmès d'estructural fruit d'aquestes filtracions, d'aquestes humitats i d'aquesta manca de manteniment d'aquest equipament, que és una de les coses que també reclamem molt, que no només ara fem les reformes o esmenem tots aquells dèficits que tenim en equipament, sinó dotar-nos com a àrea de partides concretes per poder fer el manteniment de tots aquests equipaments. A efectes pràctics, la Casa de la Festa estarà tancada, m'imagino, durant un temps. Sí. Quan tornarà a obrir? Pues, al llarg de l'estiu tornarà a obrir. No tenim una data concreta, perquè sí que és veritat que ara hi ha una actualització de preus, els industrials van molt saturats i costa que arribin materials, però sí que, evidentment, al llarg de l'estiu estarà oberta. Uh-huh. I la Casa de la Festa nova, o d'alguna manera amb una reforma més potent, això va pel 2023? El 2023... tenim planificat a fer tota la part de museïtzació nova i no només la reestructuració, no? Una nova visualització de lo que és la nostra festa. Allí van els elements, molts elements del seguici, i per tant hem de tenir una Casa de la Festa a l'alçada de que aquests elements del seguici es mereixen. Llavors hi ha la nova museïtzació, però no només això, sinó que mirem, no, amb una perspectiva de futur, també de comptar amb els jardins de la Casa de la Festa com un lloc on les entitats, les associacions, el propi seguici pugui fer activitats, i de fet per anar fent aquesta pedagogia a la ciutadania i aquesta conquesta de l'espai públic a través de la cultura. Les activitats que es fan a Tarragona Centre dins del cicle de Cultura en Família aquest estiu ja es fan en aquest emplaçament. Per tant, el 2023 és on sí que es veurà la substància d'aquesta reforma, perquè la gràcia és la museïtzació i la dignificació, no, de la Casa de la Festa en el seu interior. Altres equipaments culturals que depenen de l'Ajuntament de Tarragona, equipaments d'arts escèniques, importants veure si hi ha algunes intervencions en els propers mesos al Metropol, al, sí, Tarragona i al Camp de Mar, tenint en compte que, a més, en el cas del Camp de Mar, clar, tenim la programació d'estiu aquí a la cantonada. Sí. Si faran coses en aquestes properes setmanes, mesos? Sí, en aquestes properes setmanes no, perquè estem ara acabant de pamar, també ens hem presentat a diferents convocatòries i per tant estem pendents de resolucions, però sí, es farà una intervenció en els equipaments que mencionaves, primer perquè evidentment portem molts anys de que ens queien els equipaments culturals,
recordar que el manteniment o les inversions estaven subjectes a unes ventes de patrimoni que, tot i sabent que no es produirien, efectivament no es van produir mai. Per tant, doncs tenim uns equipaments molt degradats al Metropol. Hi haurà una intervenció amb tot el tema de la fusteria, hi haurà una intervenció amb tot el tema de les diferents sortides, i de fet ara tenim per primera vegada un informe tècnic que ens diu, no?, quin és l'inventari de mals, i a partir d'allí anar fent poc a poc, sense alterar, perquè el funcionament dels equipaments dins del que ens permeti, però és urgent fer una intervenció, igual que al Camp de Mar, amb la passarel·la. La passarel·la, això serà una realitat? Quan? Això serà una realitat, ho hem presentat amb una subvenció i esperem que ens la donguin, i per tant cap a final d'any doncs serà una realitat. També l'adequació dels serveis del Camp de Mar i tota la part de dins de vestuaris i de més, que també està força malmesa i que cal dignificar. Però tot això seria de cara a la tardor i hivern de... Exacte, properes. Sí. I el Teatre Tarragona? El Teatre... S'havia de fer un ascensor, no? El Teatre Tarragona, també estem pendents de fer l'ascensor, que també ho farem de cara a la tardor, mirant d'encaixar amb la programació. També ho hem presentat amb una altra convocatòria perquè així, i si ens ho donen, doncs serà una realitat. Val a dir que al Tarragona ja hi hem fet una intervenció, i és que a la part de dalt hem fet les oficines de l'equip dels tècnics de producció, que seran allí ubicats, amb aquest nou emplaçament que també farem de cara a la tardor de que Cultura, que està a l'antiga audiència, passa a l'antic ajuntament, convertint l'antic ajuntament en un punt. Ara li aneu a preguntar per l'antic ajuntament, perquè clar, aquí hi ha un trasllat d'oficines de l'antiga audiència a l'antic ajuntament, però em sembla que la seva intenció, la intenció del govern, és que l'antic ajuntament sigui alguna cosa més que unes oficines de cultura. Efectivament. Quina és la previsió, quin és el projecte amb el que treballen? Nosaltres preveiem començar al setembre, octubre, la intervenció per fer el trasllat acabat el concurs. També és veritat que nosaltres ara a Cultura comencem una carrera de fons pràcticament fins a Reixos, i per tant, doncs, clar, ens hem de conjugar amb la feina que tenim. I la idea és que l'antic ajuntament sigui un punt cultural de proximitat enclavat a la part alta, que a més conjuga molt bé amb el centre d'art, i perquè ens manca, no?, a nivell de ciutat un equipament d'aquestes característiques on totes les entitats, associacions, puguin doncs fer assajos, fer concerts, fer presentacions de llibres, fer recitals o fer tot aquell seguit d'activitats, inclús doncs assajar, guardar material, i per tant estem dissenyant el que serà l'antic ajuntament, que podem agafar com a referència, salvant les distàncies, el model Kese, però en l'àmbit de la cultura i al centre de la ciutat. A més, posar en valor també la unió d'esforços juntament amb centres cívics, que també tenen unes carències d'equipament considerables, i donada la situació que tenim, hem de posar sobre la taula els recursos que hi ha, tant materials, humans com econòmics, i per tant unir esforços. I amb centres cívics doncs estem fent pinça, no?, perquè les dues conselleries o les dues àrees treballem conjuntament en aquest equipament, que és l'antic ajuntament, tenint en compte, a més, que centres cívics a la part alta doncs estan mancats d'espais. Aquest nou equipament cultural, que vostè anomena de cultural de proximitat, però seria ja una idea per dur-la a la pràctica el 2023, entenc, no? Perquè si diu que, clar, ara entrem en aquesta fase de tanta programació cultural... No, però la idea és que treballar en paral·lel i en piques... I obrir-lo a entitats, per exemple, a partir de la tardor. Quan s'acabi el concurs... De Castells? De Castells, sí, perdó. Que és com la nostra, sí, saps, deadline de... doncs ja fer el trasllat i poder començar a donar vida a allò. Que ho hem de fer per fases i que hi ha una part que de moment no es pot obrir perquè encara no...
doncs ho farem, però creiem en la urgència de dotar-nos com a ciutat d'aquests equipaments a oferir a les entitats i sobretot al teixit associatiu de la nostra ciutat. Per tancar el bloc de preguntes relacionades amb equipaments culturals, li pregunto per biblioteques en diferents fronts. Tenim la Biblioteca de Torreforta, crec que ara ha tornat a sortir la licitació, recordem que en la primera va quedar deserta. Tenim la de Sant Pere i Sant Pau, que és un projecte més a llarg termini, allà tenim una sala de lectura tancada des de fa temps, i també tenim la biblioteca gran, si se'm permet l'expressió, la biblioteca de la Tabacalera. Sobre aquesta qüestió, per cert, aquesta setmana també se n'ha parlat, o se n'està parlant, arran de la visita que va fer el ministre de Cultura, Miquel Iceta, el passat dilluns. De les tres, ens pot fer la fotografia a dia d'avui de com estan aquests projectes? Sí, tant. Nosaltres ens hem plantejat, primer, acabar amb el dèficit que tenim com a ciutat vers equipaments culturals. O sigui, arrosseguem dècades sense biblioteques com Déu mana a la nostra ciutat, i en això hem fixat 2022 per fer les redaccions del projecte, tant de Torreforta, que és la que ha sortit ara, i automàticament, en quan estigui adjudicat, sortirà la de Sant Pere i Sant Pau per acabar l'any amb els dos projectes. De cara al 2023, dotar-nos econòmicament perquè aquests projectes siguin una realitat i, per tant, executar l'obra. Això pel que fa a nivell de ciutat, és a dir, a nosaltres, en un moment, des de l'estat espanyol, se'ns van exigir uns deures com a ciutat, ens hem posat a treballar unint molts esforços, i per tant això nosaltres ja és la part que hem fet, i per altra banda tenim la futura biblioteca provincial. Que això pertany a l'Estat. Que això pertany. També val la pena recordar-ho a les persones que ens estan escoltant. Pertany a l'Estat, i malgrat digui el senyor Iceta que no tenen coneixement, tenen tot el coneixement. Es va fer una reunió a Madrid al març del 2021 on es va presentar aquest projecte. Per tant, ells tenen coneixement i saben que tenim aquesta intencionalitat, i ara són ells i elles les que s'han de posar les piles per mirar a Tarragona amb el carinyo suficient com perquè aquesta biblioteca sigui una realitat el més aviat possible. Ocuparia una part de l'edifici central de Tabacalera, no? Efectivament. I seria, com dèiem, la biblioteca provincial que substituiria a l'actual que tenim al carrer Fortuny, que no sé si, per cert, el govern s'ha plantejat en un futur, que segurament serà mig i llarg termini, de mantenir les instal·lacions al carrer Fortuny i Gasòmetre. Exacte, ens hem plantejat que aquesta sigui la biblioteca municipal del centre de la ciutat. Sí que és veritat que aquí, com que s'han de conjugar moltes peces, és una idea que nosaltres tenim i que anem reiterant i que anem traslladant, però evidentment han de quallar moltes peces, però aquesta és la intenció. De fet, si em permets, no, lligat una mica amb Tabacalera, també la recuperació, començar ja a recuperar aquest espai que és una altra de les runes que té la ciutat, i de fet, des de Cultura, igual que ara fem el cicle de dansa allí dins perquè la ciutadania entri, el vegi i estigui obert, també fem una petita intervenció en el mòdul 6, que és el que correspon a l'àrea de Cultura, per començar ja a fer-hi coses El mòdul 6, perdoni, és el que està més al costat de la necròpolis, sí, no? Sí, perdó. Sí. No, ho dic també per situar-nos. Sí. Ara tenim el mòdul 1 i el mòdul 2 utilitzats per Exacte. Diferents serveis municipals, sí. I en el mòdul 6 què volen fer? En el mòdul 6 volem habilitar la sala de baix per poder, bueno, que el centre d'art pugui generar exposicions i activitat, igual que ho està fent a Casa Canals, doncs que també ho faci a Tabacalera, que de fet és un dels altres tres enclaus que tindrà el centre d'art, però a banda, des de l'àrea de cultura, poder fer activitats bé pròpies, bé de la mà d'entitats o de les mateixes entitats, no? Que llavors li donarem, bueno, una sala polivalent per poder-hi fer coses o activitats de diferents naturaleses, perquè realment tenim una mancança d'equipaments, i bueno, començar a tastar Tabacalera en lloc de que sigui tancada, no? Doncs que la ciutadania ho pugui començar a viure. En aquest magatzem 6, però de Tabacalera, m'imagino que caldrà fer alguna intervenció prèvia. Sí. Però és una petita intervenció. De neteja, com a mínim. Exacte, de... sí, neteja tota la part d'Electra i Endolls, les connexions. I aleshores amb quin calendari treballen? Els agradarien obrir aquest nou magatzem? Treballem també cap a, en aquest cas, a la tardor, però avançada a la tardor, perquè la intervenció és mínima. I hem aprofitat que ara estem dissenyant el cicle de dansa i tal per ja anar a fer moltes visites, i de fet tenim els tècnics treballant en la redacció d'aquest projecte.
projecte, la intervenció, les obres que hi hem de fer. Ja que parla de dansa, recordem que aquest és un dels cicles de la programació d'estiu que suposarà obrir els jardins de Tabacalera i no sé si també obrir, en la mesura del possible, algun dels espais interns de l'edifici central de Tabacalera. Això és el que estem treballant, pendents del que ens diguin des de enginyeria, evidentment, que no hi hagi cap risc en cap cas, no? Però per als jardins segur, i estem estudiant la possibilitat d'obrir algun espai més. Hem parlat d'equipaments en aquesta primera part de l'entrevista. De la programació no li preguntaré per la programació d'estiu, perquè en fi, ja la va presentar en el seu moment, però sí que li vull preguntar perquè abans tenim Sant Joan, i clar, hi haurà Revetlla, hi haurà Cercavila de Foc, serà un Sant Joan, entre cometes, com els d'abans? Serà un Sant Joan com els d'abans. De fet, la setmana que ve presentem en roda de premsa tota la programació. Val a dir que comptem aquesta vegada amb els dos caps de setmana, i efectivament hi haurà Revetlla, i jo crec que ara ja tornem a la naturalitat, no, de comptar amb programacions el més semblant al 2019 que no pas amb la pandèmia, i que tot apunta que això no canviarà, amb la qual cosa doncs la idea és aquesta. Revetlla Corsini? Revetlla Corsini. Uh-huh. I Diada Castellera? I Diada Castellera. Com és habitual, bé, això ja comença a ser més habitual, que això és el 24 a la tarda. I ja que parlo li pregunto per la Diada Castellera, tot aquest cicle culminarà el primer cap de setmana d'octubre amb el concurs de castells. També li pregunto, format habitual, començarà el 25 a Torredembarra, l'1 i el 2 d'octubre a la Tàrraco Arena Plaça? Efectivament. Sí? Serà com el del 2018. Ara estava pensant en el calendari. Sí. Serà com el del 2018, tenint en compte d'on venim, eh? Vull dir, amb la idiosincràsia pròpia del moment que venim. Però pel que fa al nombre de colles convidades, sí, això ja s'ha determinat. Bueno, ara realment estan fent les reunions amb... Com bé sabeu, el concurs té una comissió assessora i estan acabant de perfilar, i d'aquí 15 dies farem una roda de premsa amb tots els aspectes tècnics quan ja estiguin lligats i apamats, però la idea és... Perdoneu. Format 2018. Això implica també activitats complementàries o paral·leles, per exemple, invitar colles internacionals, colles castelleres d'altres ciutats o fins i tot d'altres països? Doncs de moment això encara ho estem valorant, perquè sí que volem fer, juntament amb altres conselleries, diferents accions al voltant del concurs de castells, que inclús pot jugar cooperació, evidentment, joventut o totes aquelles, comerç o el que sigui, per mirar de fet, no, tot un paquet d'activitats al voltant del món casteller, jugant també amb que la URB, per exemple, ara que fa això dels castells i la ciència, que és tota una campanya, no, doncs en any de concurs, doncs unir esforços. De fet, amb aquesta estratègia, i això ho englobo dins de tota la programació, d'unir esforços, treballar amb la transversalitat i comptar, no, amb totes aquelles àrees de l'Ajuntament o entitats de la ciutat i associacions que treballin per la cultura, treballar conjuntament. De fet, ara amb la programació d'estiu fem la primera prova pilot de tenir tota la programació aglutinada de totes les àrees que fan activitat cultural al llarg d'estiu, amb diverses vocacions. Una, tenir un relat conjunt que inclogui la perspectiva de gènere, la inclusió i l'accessibilitat com a pilars claus. Segon, no trencar el cicle festiu dels 365 dies a poder ser l'any a la ciutat de Tarragona, no? Que a vegades anàvem així com a bolets, doncs poder tenir aquest calendari ininterromput, per dir-ho d'alguna manera, i sobretot el canvi de mirada, no? O la mirada que es pot aportar des de tots els departaments, doncs, units també amb aquesta sintonia que creiem que és bona, que és fer de la necessitat virtut, és recursos humans, recursos econòmics i recursos materials, unir-los per realment construir un relat cultural sòlid. Mm-hmm. Hem parlat de cultura fins ara, abordem uns minuts en aquesta entrevista també qüestions de serveis socials, que també són competència d'Inés Soler, però també començo aquesta part parlant d'equipaments, perquè vostès van anunciar fa unes setmanes la recuperació de la Torre Forta, sí, com a seu de l'Institut Municipal de Serveis Socials. Com està aquest projecte i quan pot ser també una realitat la reobertura d'aquest edifici, d'aquesta torre emblemàtica? Doncs sí, nosaltres ens ho vam proposar. De fet, ja havia estat seu de serveis socials i una mica en aquesta recuperació de runes creiem que és un espai ideal. Estarà en funcionament a final d'any,
I què hi ha, i què hi haurà a la Torre Forta? El SIS, que és el Servei d'Intervenció Socioeducativa, amb totes les escoles dels barris i tot el, teixit que treballen, perquè ara ho tenim com, dispersat als centres cívics, a través de, doncs, que estigui tot unit, però a banda aprofitar aquest emplaçament que té uns jardins, que és un edifici que està pràcticament nou, per obrir-ho també a les entitats culturals. Per tant, algo així com, i entenc que ara és un simplificar massa, però de dilluns a dijous tota l'activitat del SIS i per tant de serveis socials, sense perjudici, a més, que si tenim una urgència o una necessitat hi encabim algun altre servei, però de divendres, dissabte i diumenge que sigui un enclau cultural també per les entitats. De fet, estem dissenyant el jardí perquè hi hagi, doncs, el punt de llum, una part així com a més d'escenari, una part més lúdica de cara a la canalla, i llavors conjugar les dues coses, no?, que en cap cas estan renyides i que podria semblar, no?, nostres serveis socials i cultura, o, doncs, en aquest relat de trencar potser amb l'estigmatització dels serveis socials, també fer activitat cultural allí on s'hi fa feina de serveis socials, que no hi ha cap mena de contradicció ni de problema, al contrari, no? Jo crec que és una feina de sensibilització i pedagògica molt potent, a banda de que si tenim aquest emplaçament s'ha d'aprofitar, i l'ha d'aprofitar la ciutadania. I tenim els recursos, o tenen els recursos per fer-ho, sí, a finals d'aquest any? Tenim els recursos, sí. De fet, ja està amb la partida, la redacció del projecte. Vull dir que... Li pregunto per un altre equipament, perquè vostès també volen recuperar un local a la part baixa, al carrer Nou de Santa Tecla, si no m'equivoco. I si no m'equivoco, també és el local que havia ocupat en el seu moment fa temps la colla castellera dels Xiquets del Serrallo. Efectivament. És correcte, això? És correcte. I què volen fer? Doncs aquí posarem gent gran i dependència. Serveis socials, les diferents seus de serveis socials tenen diverses mancances. Alguns estan posats dins de centres cívics i no és el seu lloc natural. Altres, com per exemple gent gran i dependència, doncs és de difícil accés per la gent gran, que moltes vegades tenen una mobilitat més reduïda, i per tant creiem que tenint aquest lloc, que a més està adscrit ja a serveis socials, és on hi podem ubicar gent gran i dependència. I per tant això és el que farem, també amb aquesta perspectiva de començar les obres el més aviat possible. Aquí també tenim la partida i l'assignació pressupostària, amb la qual els recursos hi són, i és qüestió, doncs, de començar les obres. En aquest cas, no sé si ja serà el gener del 23 quan hi puguem fer tot el trasllat o engegar la maquinària com a tal, però aquesta és la intenció, i estem treballant, a més, molt a sobre, no? I es tracta, doncs, de traslladar al carrer Nou de Santa Tecla les oficines d'aquestes dues àrees, gent gran i dependència. Gent gran i dependència, sí. I més enllà d'això, a nivell de programes, de coses que estan fent, quina és la prioritat en aquests moments com a Ajuntament de Tarragona en matèria de serveis socials, que és un camp amplíssim? Doncs la prioritat és no deixar ningú enrere. És a dir, hi ha hagut un augment de les usuàries de serveis socials amb una significació molt gran, o molt canviant del que veníem tenint fins ara, i és que a una mateixa persona se li han d'atendre diverses necessitats. I en això, i per això també fem tots aquests estudis de la soledat no volguda, de l'impacte de la Covid-19 a la societat, per tenir dades científiques avalades per poder, a partir d'aquí, desenvolupar tots els programes que volem de ciutat, tenint en compte que uns pilars claus són el sensellarisme, dins del qual hi ha inclosos tot el tema dels extutelats i dels adolescents sols. Habitatge, tenim una emergència habitacional enorme, i amb això ens hem posat molt en solfa amb habitatge per treballar i anar adquirint pisos que a dia d'avui podem dir que ens estem nodrint de pisos que van directament a famílies de serveis socials, però que la intencionalitat va més enllà, no? Com enriquir i dotar-nos d'un parc públic d'habitatge.
però a dia d'avui estem des d'Esmausa, s'adquireixen els habitatges que transfereixen a serveis socials per atendre totes aquestes famílies que per diferents circumstàncies tenen perill de quedar-se al carrer o situacions de violència i que per tant cal acollir una persona i a banda fer també pisos per fer una realitat el projecte Housing First, que és tota aquesta gent sense llar, que puguin viure en aquests pisos. I en aquest moment tenim dos, el d'homes i el de dones, que també hem posat en funcionament. I sí que és veritat que és difícil trobar pisos d'aquestes característiques perquè necessites que hi càpiguen 6-8 persones i, el mercat immobiliari és del que és, però si sorgeix l'oportunitat i l'ocasió, evidentment n'hi haurà més, tot i que jo crec que hem fet una passa molt, molt gran i hem avançat molt en tenir-ne ja un per homes i un per dones, a banda de tots aquests pisos que dotem d'emergència. I amb això lligo que molts programes de ciutat també tenen una vinculació estreta amb el contracte programa. Sí, ara li anava a preguntar, perquè clar, hi ha molts programes, hi ha recursos, recordem que l'Ajuntament de Tarragona ha augmentat les partides pressupostàries en serveis socials, però clar, aquí hi ha una implicació clara, i suposo que m'anava a parlar d'això del contracte programa, aquí hi ha una implicació, o ha d'haver-hi una implicació clara del govern de Catalunya. Exacte. I com estan les negociacions, les converses, és a dir, què és el que vostès demanen a la Generalitat i si per part de la Generalitat hi ha una resposta positiva? Nosaltres demanem des del primer dia que el contracte programa s'ha d'adequar a la realitat que tenim. No podem seguir amb un contracte programa des del 2006 o 2007 que no s'actualitza amb les mateixes ràtios de professionals, amb la mateixa dotació econòmica i per tant aquí cal una reflexió. Ara estem en aquest punt d'aquesta reflexió. Sí que és veritat que hi ha, si més no, una empatia o una reciprocitat en aquestes converses, però nosaltres reiterem que no és suficient. És a dir, la Generalitat de Catalunya delega les seves competències exclusives als ens i per fer aquesta delegació no et pots expulsar la responsabilitat. Ho has de dotar de recursos humans i de recursos econòmics. I aquesta és una mica la lluita que tenim en tots els foros on tenim veu, que és, evidentment, l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis, i fem força des dels diferents grups parlamentaris que hi tenim accés, perquè hi ha una llei de serveis socials que no té reglament perquè es desenvolupi, amb la qual perd tota la naturalesa, amb la qual caldria fer una nova llei de serveis socials. Hi ha un pla estratègic que l'han aparcat després de la feina tècnica de molta gent i des de molts municipis, i per tant considerem que tot el que no estigui en solfa en posar-ho al dia és condemnar el municipalisme a haver de fer el pi amb el nas en moltes situacions, quan en realitat la crisi econòmica i social és alarmant i tot ens indica que no hi haurà un estancament. Per tant, ens hauríem d'estar dotant d'un contracte programa amb una perspectiva de futur. Però per fer-nos una idea, perquè la gent ens entengui i jo també ho entengui, quants diners o recursos aporta la Generalitat, en aquest cas a l'Ajuntament de Tarragona, i quants creuen vostès que n'hauria d'aportar? És que cada fitxa, ara és una, cada fitxa, o sigui, Immigració té una fitxa, sí, sí. Alçat té una fitxa, el sindicalisme té una fitxa i uns diners. I aquests diners estan repartits en diverses coses, tants per personal, tants per dotar-nos dels serveis necessaris, però si necessitem un equipament o sobretot els allotjaments d'urgència. Llavors, no es tracta, o sigui, la quantitat sempre és insuficient, perquè la Generalitat diu que assumeix el 65%, però en realitat no és tal el 66%, perquè la realitat de cada municipi, és a dir, el que hauria de fer la Generalitat és Tarragona, quines necessitats teniu, i assumir el 100%, perquè la responsabilitat és seva. Ja ho gestionem des del municipi, que ens mengem tota la part de recursos humans, tota la part de posar equipaments i infraestructures, però almenys que hi hagi el 100% finançat, perquè el marge de maniobra que tingui el municipi és tot allò que s'escapa
en aquest augment de necessitats ja ho assumirà l'Ajuntament. Però la base, la radiografia de la nostra ciutat, igual que la nostra de totes, hauria d'estar coberta al 100%, i de fet aquesta és la nostra demanda, perquè sí que és veritat que, a més, la Generalitat de Catalunya, a través del contracte programa, respecte a les contractacions, el que fa és precaritzar les condicions laborals, perquè no són treballadores de l'IMSS, estan subjectes a un programa que té una data de caducitat. I quan estem parlant dels drets socials bàsics, el primer que no hauríem de fer és precaritzar la situació de les nostres treballadores. Mm. En fi, ja veiem que és un tema complex i que segurament mereix una entrevista o unes preguntes més extenses que ara no podem fer perquè se'ns ha acabat el temps. Hem repassat durant mitja hora qüestions de serveis socials i de cultura amb la consellera Inés Soler, així que déu-n'hi-do, hem parlat de moltes coses, però encara ens en queden de pendents. Inés Soler, moltes gràcies i fins la propera. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Aquest matí de dimecres, la consellera de Serveis Socials i Cultura de l'Ajuntament de Tarragona ha estat la convidada aquí, al Bon Dia Tarragona.